La Rambla de Guipúscoa va acollir diumenge la 13a edició de la Mostra de Comerç. Aquesta fira està organitzada per Sant Martí Eix Comercial, l'entitat que agrupa els comerciants i botiguers del barri. Diverses activitats familiars van omplir el dia amb animació infantil i tallers de tota mena que van fer les delícies de la canalla. La mostra s'estenia en el tram de la Rambla entre els carrers de Cantàbria i de Maresme. Els comerciants van oferir una gran varietat dels productes que es poden trobar al barri, com roba, bijuteria, alimentació i degustació de bona gastronomia. En els darrers anys, la mostra s'ha consolidat com la millor manera de promocionar el comerç de proximitat de Sant Martí.